La DEO Terra Alta augura els millors resultats en anys de la campanya de la Verema, una campanya que s'ha avançat, els explicarem, a conseqüència de la que va avui al Connecta 10 Comarques. Els parlarem també de la quantitat de quilos que preveu collir enguany la DEO Terra Alta, molt superior a la mitjana dels darrers anys. La sega de l'arròs que s'avança, com també ho ha fet en molts punts del territori, la campanya de la Verema. És el cas, per exemple, de la Terra Alta. Els seus viticultors esperen registrar una de les millors collites dels últims anys. Malgrat les altes temperatures, la vinya ha tingut prou reserves hídriques gràcies a les pluges d'abril i maig i l'aigua caiguda tot just abans de la Verema. Així esperen que la collita d'enguany sigui d'una excel·lent qualitat i, previsiblement, la producció total serà lleugerament superior a la mitjana de la DEO. Roger Font, concretament, quants quilos s'estima que es veremin i quants se n'han veremejat? Bona tarda, Joan. Doncs es calcula que siguin més de 40 milions de quilos en tota la comarca, dels quals 20 milions ja s'han veremat aquestes darreres setmanes, una campanya que, com explicaves, s'ha avançat per la calor, però que té molts beneficis pel raïm, raïm com aquest, que s'està abocant, que a poc a poc durant la tarda van entrant remolcs de diversos tractors de pagesos d'aquí de la comarca, en aquest cas aquí a Gandesa, aboquen el raïm, com podem veure, blanc de moment, perquè és el 90% del raïm que ha entrat fins ara a les cooperatives d'aquesta comarca. Volem parlar amb el Joan, que és un dels responsables d'aquest celler que s'encarrega d'aquestes cubes que van entrar a poc a poc. Dèiem que aquesta és una de les millors campanyes que asseguren dels darrers anys a la Terra Alta, no? Sí, és una de les millors campanyes, encara que ha baixat una mica la producció, però en qualitat hem guanyat bastant. Estem parlant de 40 milions de quilos. Aquestes setmanes, sobretot, estan entrant, de moment, raïm blanc, la garnatxa blanca, no? Sí, sí, estem entrant en els blancs, garnatxa blanca hem començat i ara estem ja en els macabeus, ja. Respecte a la qualitat de la que parlàvem, d'aquest raïm que ha madurat per la calor, però que ha tingut suficients reserves hídriques per poder conservar-se en els arbres, quines qualitats té? Què és el que podrem notar quan aquest raïm es converteixi en vi? Pues serà més graduació, una mica més de graduació, una mica més de tocs florals. També trobarem una mica més de dents, de passes, de coses així, fruits així. Com s'està gestionant aquest dia l'entrada dels tractors, que ara estem aturant una mica, perquè per fer aquesta connexió en directe hi ha aquí un tractor aturat. Com esteu gestionant aquests dies l'entrada del raïm? Estos dies, aviam, estem seleccionant, entrem les dues varietats, garnatxa blanca i macabeu, i llavors estem entrant els macabeus en una premsa i les garnatxes en una altra per separar-los. I d'aquí, quin és el procés que se segueix? Cap a on passa d'aquí? D'aquí de la descarga, mos passa a baix, que estan les màquines, les que mos xafen el raïm, i on anem directe dins la premsa. Quan tenim premsa plena, enxufem premsa i el mos ja cap als depòsits a refredar. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat en directe. Deixem que pugueu seguir la feina normal al celler i dèiem, com els explicàvem, hi ha diversos pagesos que aquests dies estan fent la verema a la Terra Alta i que a poc es van apropant aquí al celler a descarregar, un dels quals és ell, que és el que té aquest tractor aquí, el Jordi. Jordi, molt bona tarda. Com esteu vivint la verema als camps? Entenc que complicada amb la calor, perquè les temperatures no baixen. No? Bueno, la calor i això, però bueno, si vull fer la garbinada, en cas està algo més fresquet d'això. El fotut és el preu i tot això, que entre les pujades de gasolls i tot això, està impracticable, vull dir, tot va molt car i el producte va molt barat. Quants remolcs esteu portant al dia aquí? Perquè dèiem que enguany es calculen aproximadament 40 milions de quilos aquí a la comarca, dels quals 20.000 ja han entrat. No sé si la seva explotació és molt gran. Home, no, jo tindré unes 10-12 hectàrees i el que tenia a casa, anem a dir. I, bueno, sempre s'arroplega el que surt, no m'ha dit. A principis d'aquest estiu han vist com alguns pagesos, siguin Terres de l'Ebre o a nivell de Catalunya, han vermat a la nit també. No sé si ha sigut el cas aquí a la Terra Alta. Això més que res és la verma de nit, se fa en la màquina. Però nosaltres ho fem, jo almenys ho faig tot a mà i de nit a mà no pots vermar. Algun dit tiraries del calderó. No. Pues... Jordi, deixem que mentrestant descarregués aquest tractor, parlem amb un dels altres productors, un dels altres, en aquest cas, pagesos que estan entrant aquests dies, raïm aquí al celler. No sé quants remolcs de mitjana porteu al dia aquí. Bueno, normalment els caps de setmanes, entre setmanes més fluixet perquè la gent t'acompanya la família, o tens més gent per a llogar, o la gent
té feines entre setmana i els caps de setmana se lloga, però pots un dia normal pots fer dos, tres viatges, i a lo millor un cap de setmana en pots fer quatre, cinc, a molt tirar, però bueno, un dia normal, un viatge pel matí i un viatge per la tarda. I en aquestes calors i no trobant gent, ni anant quatre persones, costa una mica, però normalment uns quatre viatgets, si és un dia bo, els pots fer. Com valoreu els pagesos que l'ADO enguany hagi incorporat també més estacions meteorològiques, agrometeorològiques, per acurar més el temps de verema al moment en què s'ha d'acollir el raïm de l'arbre? Home, pues, jo penso que des de la posició dels pagesos crec que està molt bé, perquè no només tenim una informació directa de com estan els camps, de quin tipus de clima estem rebent i quin tipus de clima ens espera. Clar, això ens dona una informació, tant com a petits cellers cooperatives, ens dona una informació per a veure quin tipus de raïm volem, quin tipus de vi volem fer, quin tipus de verema hem de fer, quin tipus de verema haurem de fer més endavant. Jo crec que és un punt molt important per a saber quin tipus de vi volem fer al futur. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat tan directe al Connecta 10 Comarques. Imatges com aquestes, les que estàvem veient ara, són molt habituals durant aquestes setmanes de la Terra Alta, i val a dir que cal ficar en avís a molts dels conductors d'aquesta comarca, perquè hi ha molts tractors a les carreteres i, per tant, han d'anar en alerta quan es circuli per les carreteres, sobretot comarcals i locals d'aquesta comarca. Avís important a tenir en compte. Moltíssimes gràcies, Roger. I ara ho veiem darrere seu. A més, activitat frenètica aquests dies als diferents cellers del territori. Que vagi molt bé.